Els recanvis Gaudí Mollet segueix sense aixecar el cap. Els de Josep Maria Marçà han tornat a perdre de manera contundent, en aquest cas a la pista del Cartagena, per 96 a 58. Els molletans han tractat de tu a tu al conjunt murcià durant 5 minuts. A partir d'aquí s'ha començat a diluir. En acabar el primer quart perdia de 10 amb el 27 a 17. La desfeta s'ha produït en el segon període. Els molletans, inoperatius en atac i tous en defensa, han encaixat un parcial de 20 a 3 que els deixava sense opcions. El descans hi ha arribat amb el 49 a 23. I només sortir dels vestidors, el recanvis encaixava un altre parcial en contra, en aquest cas de 6 a 0, que significava un altre cop moral. A manca d'un minut i mig per tancar el tercer període, el Cartagena ha agafat una diferència de 39 punts que pràcticament no ha deixat fins al final. El darrer període ha estat d'autèntic tràmit en un partit que estava sentenciat feia estona. Els murcians han assolit una màxima diferència de 44 punts. El recanvi s'ha hagut de posar fre a aquesta dinàmica per evitar que el correctiu fos encara més gran. Marc Pagès és qui s'ha encarregat de fer-ho. L'exterior, autor de 19 punts, 12 en aquest últim quart, ha estat el jugador més encertat en atac. També ha destacat Ilincic, amb 12 punts i 10 rebots. Al final, 96 a 58, en un partit en el que tots els jugadors del Cartagena que han tingut minuts han pogut anotar. Amb aquesta derrota, el Mollet segueix en el grup de baix de la classificació. Amb 3 victòries i 10 derrotes està empatat amb el Ginet i Salou. Precisament l'equip tarragoní serà el seu pròxim rival el 7 de gener, en un partit que es podrà seguir a través de Vallès Visió a través de la retransmissió que farà la xarxa. Serà a partir de les 6 i 10 minuts de la tarda. Per endavant, els de Josep Maria Marçà tenen uns dies per intentar reflexionar i buscar redreçar la situació.